Què? Quan et rentes la cara, com saps fins a quin punt estàs rentant cara o ja has començat a rentar el cuir cabellut? Però, o sigui, és que clar, on comença la teva cara i on acaba el cuir cabellut i viceversa? Però això no té res a veure amb tu. Que fas servir un metre, o sigui, m'hi deixes, per exemple, 5 centímetres més a dalt que les celles o del nas o alguna cosa així. Em rento la cara i ja està. I et poses alguna cosa que dona brills? Vaig a